Per una banda, treballem o sistematitzem grups terapèutics centrats en la prevenció de les malalties o el tractament. Inclús, per exemple, ara han començat a treballar amb la síndrome metabòlica, que és un conjunt de factors metabòlics alterats que predisposen o que incrementen el risc de sofrir malaltia cardiovascular. Llavors, un dels objectius a nivell grupal seria poder abordar aquestes patologies més prevalents i que el que fan és incrementar la hiperfreqüentació als centres d'atenció primària. Per altra banda, sí que és veritat que de forma paral·lela a lo que seria el treball que fem dintre del CAP, sí que estem engegant tot el treball de nutrició comunitària i ens movem principalment a les escoles i als instituts, on intentem fer promoció de la salut i donar petites pinzellades per tal que els propis joves puguen familiaritzar-se amb el concepte d'alimentació saludable i que se puga començar a crear una bona relació amb l'alimentació des de l'inici, no? Per evitar sobretot la malaltia. Aquí destacaria super molt important el que seria dos col·lectius, un serien els infants i l'altre la gent gran. En quant als infants, sí que hi ha nutrients claus que van a afavorir aquest desenvolupament i cognició. I per altra banda, en quant a la gent gran, evidentment, i ja se sap per tots els estudis científics, que l'alimentació sí que té un paper fonamental en la prevenció del càncer i de les malalties neurodegeneratives. Per tant, sí que va ser important també centrar-nos en aquestes dues vessants.